Aquí tenim a la via 1 el que va cap a l'Hospitalet, la via 3 doncs ha de ser d'ahir per la nit, i d'altra banda ens arriba el tren blanc en el penúltim dia de l'any. Aquí el tenim, una marxa bastant lenta, de fet arriben 10 minuts de retard. Aquí el tenim, la 106 reformada, almenys arribaran amb el cul de 100, ja que a sobre arriben tard, que s'ajuntarà amb la 114 que va arribar ahir per la nit a la via 3. I ara, doncs, amb 10 minuts de retard ens sortirà el tren que aquesta nit ha dormit aquí a Puigcerdà, ha pujat a la Tor i des d'allà ha començat a baixar, o comença a baixar, cap a Barcelona. Arriben els esquiadors, els pocs, perquè la majoria baixen a la Molina. I suposem que arrencarà ja. El pas que va s'anirà als 15 minuts de retard, però ja. Ara, si no són 15 en serà 13. I suposadament serà la 094. La que ens baixarà, aquí la llei, la 094, la que va arribar ahir com a estratega de categoria. La que va arribar ahir a les 8 és la que ara ens surt cap a Barcelona. I quedarà aquí la 106 com a tren blanc i la 114, que probablement baixaran les dues juntes per la llau d'esquiadors. I jo, senyors, me'n vaig a esmorzar. Com ja vaig dir ahir, i repeteixo avui, costa parlar perquè fot una rasca de collons. Feliç any nou.